I ara anem a continuar amb cançons, perquè Leire li diuen la nova cantant de l'Oreja de Van Gogh i, per cert, anem a escoltar una cançó d'aquest disc que ha tret l'último vals. L'Oreja de Van Gogh ha estrenat nova cantant, però esperem que este no siga el seu últim vals. Como casi siempre, cuando algo se muere, de la nostalgia buscando corazón, pero el mío es raro y aunque esté desordenado siempre me habla el dolor. Ya es un maquillaje de sonrisa más al meu superpot del Picú podran ser per a Julián i Raúl en esta prova. 50 segons de temps, senyores i senyors, si encerten totes les respostes. I si no, guanyarà el que més respostes encerten el menor temps possible. Ah, si no sabeu, per favor, heu de dir passe. Preparat, Julián? Temps. Quina és la conseqüència del xoc de dos plaques tectòniques? Passe. Ja has passat a la primera. Raúl, a veure com se te dona tu. Temps. Com anomenem la persona que ven tabac? Tabacalero. Sí. Quina especialitat mèdica estudia orella, nas i gola? Otorrinolaringòlogo. Logia. Sí. Quina prova atlètica comprèn 5 especialitats diferents? Passe. Bé, almenys ja tens 2 respostes encertades, Raúl. Julián, preparat? Temps. Quina tragèdia de Shakespeare gira al voltant de la mort de Desdèmona? Passa. Raúl? Sí. Temps. Quin famós gos va ser protagonista de moltes pel·lícules? Passe. Passes també. Julián, hem d'intentar respondre alguna, Temps. Quin aparell utilitzem per a mirar des d'un submarí? Periscopio. Sí. En quin tipus de jocs representem personatges? Passe. 4.200 euros de superpot que pots guanyar, Raúl. Temps. Quina cadira no agradava gens als presos? Elèctrica. Sí. Com li diuen a l'amiguet de Heidi? Pedro. Sí. A quina part de l'hospital t'envien quan estàs molt greu? A la UCI. Sí. A quin país sud-americà la llengua oficial és la neerlandesa? Passe. 3, Raúl, i guanyes 4.200 euros del teu superpot. Te queden 2 segons de temps. Pensa en les respostes que te dona temps i tu pots. Julián, preparat? Temps. Què et cridaran si treballes quan els altres fan vaga? Passa. Raúl, 2 segons de temps. Encertes 3, 4.200 euros. Preparat? Temps. Quina prova atlètica comprèn 5 especialitats i temps? Ai, era el pentatló, la prova atlètica que comprèn 5 especialitats diferents. Bueno, fenomenal, Raúl. A veure què tal si li dona el teu contrincant. Julián, 25 segons i has d'encertar 7 respostes. Preparat? Julián, temps. Com s'anomena el període entre la infantesa i l'edat adulta? Primària. Primària? El període entre la infantesa i l'edat adulta és la pubertat. Julián, continuem amb tu. Temps.
Com es diu la peça de vestir que val per a homes i dones? Unisex. Sí. Quin conegut filòsof es va suïcidar davant la pressió de Neró? Sócrates. No, comença per la S de Sèneca. Ja, evidentment, després d'enganyar-te en dos respostes, no guanyaries eixe pot de 4.200 euros, però pots guanyar encara 8 segons de temps per intentar encertar i has d'alcançar al Raül, que té 5 i tu portes 2. Preparat, Julián? Temps. Quina és la conseqüència del... Terratrèmol. Sí. Quina tragèdia de Shakespeare gira al voltant de la mort de Desdèmona? Fase. Has passat i el temps s'ha esgotat. Otello. Bueno, anem a fer el recull. 3 respostes encertades per a Julián. Un fallo. Dos, Seneca i Terratrèmol. Seneca i Otello. Per tant, ja tenim un guanyador en 5 respostes encertades. Raül! Que portes 2 programes i de moment 650 euros, Raül. Enhorabona, t'esperem el pròxim dia del Picú, eh? I a vostès també, perquè ja saben que ara mateix veuran la cara de 2 persones que poden guanyar 25.000 euros. Són dels 8 candidats, 2 que han passat i han triat els nostres professors Rafa i Sandra. Els han triat i poden guanyar 25.000 euros. Adeu. Vicente Pau, cantas bien, entonas... Tiene ritmo, pero en una próxima ocasión deberías de venir con otro estilismo. Los temas musicales, la rumba ya hemos visto que dominas, pero deberías utilizar otros estilos. Por lo tanto, pensamos que estás preparado para participar en el Picú. Eva María. Eva, hemos visto que tienes mucha soltura, que dominas variedad de estilos. Hay una buena voz, hay calidad de sonido, tienes un timbre peculiar, pero debes estudiar especialmente el tema de la respiración para no forzar la voz. Después de nuestros comentarios, hemos decidido que estás preparada para concursar en tierra.